estic molt tranquil, crec que les coses les tenim bé. És un edifici que des del 99 opera com a agroturisme. Tenia una sèrie de problemes que no tenia les places turístiques l'anterior propietari, les va demanar, les hi varen concedir i nosaltres hem fet un canvi de nom i varen fer una Driad nova, que la Driad nova la mos han tancada. És vera que no tenim la Driad, una que varen anul·lar. En tenim una altra en funcionament, però jo he vist aquest acoso permanent, supos que és perquè segons té poques notícies, però d'una part de la premsa, pues, ara estem en festes aquí, Santa Margalida, la Beata, i no vull que això alteri el tema, però a partir de dilluns m'agafaré 4 o 5 dies de reflexió i decidiré després amb una roda de premsa que faré a veure què faig. Se plantejaria sortir de l'Ajuntament? No, me faré un replantejament d'aquells que se fan últimament per determinats polítics, que jo faré exactament el mateix. Faré un replantejament global de quina és la situació, pensaré a veure què és el més convenient per al meu poble i per la meva família i ho faré una roda de premsa no d'aquí 4 o 5 dies. Seria una possibilitat? No xerc de possibilitats. Faré un replantejament de la situació i d'aquí 4 o 5 dies explicaré a tothom quina és la situació i a veure aquest acoso i derribo que sofresc tant personalment com la meva família de part de la premsa en el que ve.